les grans empreses del petroli estan intentant acallar la veu d'un poble que està en contra de les prospeccions, oferint i parlant de llocs de feina, uns llocs de treball que probablement mai arribaran a existir. Estan aprofitant-se d'aquesta situació d'atur, de necessitat, que estan patint les famílies. És una forma absolutament rastrera d'actuar. I cal recordar que ja van fer el mateix amb la planta de gas de Vinaròs de Castor. Parlaven de que s'anaven a crear centenars de llocs de treball i finalment no se'n van crear més d'una quinzena.